Les xerrades de la GEBO, l'Associació d'Aules d'Extensió Universitària per la Gent Gran del Vallès Oriental, inicien un nou curs. La primera sessió ha estat aquest dimarts a la parròquia de Sant Esteve, a càrrec del periodista i escriptor Rafael Nadal, que ha parlat sobre la creació literària. També ha explicat les idees dels últims llibres que ha escrit, com una història o una anècdota que es converteixen en el naixement del llibre Mar d'Estiu, que ha publicat aquest any, i on evoca els seus records del mar Mediterrani i relata moments viscuts a Stromboli i a les illes gregues i italianes. Com un tot de cop una història, una anècdota, un viatge, per exemple, entre dues illes gregues, quan des d'un vaixell veig a dos nens que fan la rateta amb el sol i la dirigeixen cap a un poblet que hi ha a la punta de l'illa i des d'allà els contesta una altra rateta, i en realitat m'assabento que és que s'estan acomiadant de l'avi amb el que han passat tot l'estiu. A partir d'aquesta idea començo a explicar doncs, com funciona la Mediterrània, com és la solitud de les illes mediterrànies a l'hivern, me'n vaig als meus records d'infantesa, faig diferents viatges per diferents illes italianes, gregues i de casa nostra.